cos de bou cloure les parpelles. I gairebé tipus. No et passa així. Són tantes i sublims les meravelles que hem vist obrar Jesús que faig de dir que semblen somnis. Cert. Digues, Simó, fou un somni el miracle de Canà? Respon. Andreu, no fou un somni, que fou a tota llum prodigi clar. Encara sento dintre el dolç batec de boig, que tot món cert veus per dir. I quin concepte en tens? Doncs mira, crec que això de convertir-se a l'aigua en vi és cosa que només no pot fer Déu. Jo opino que és el Crist profetitzat. No en tinguis pas cap dubte, germà Andreu. No, no, que des d'aquell dia no he dubtat. Te'n recordes, Joan? Com? Què diem? Recordes l'hora aquella de l'aventura en què venien amb Jesús? Oh, sí, mireu, el goig d'aquell moment encara em dura. Joan, quan batejava amb doble bon. Aquí la llei de Déu ens anunciava, la llei que esborrarà els pecats del món, i amb el seu dit espès l'assenyalava. Nosaltres el seguirem. Què voleu? Digué Jesús amb una gran dolcesa. Podríeu dir-nos, rabí, on us sojorneu? Veniu amb mi. Quin doll de benaurança sentirem aleshores. Oi, Andreu, mai més no ens hem mogut de vora seu, sentint a dintre nostra l'esperança i un goig que no sabríem explicar. No sabeu per què? Doncs és senzill. Que Jesús serà el sortós capdill que el poble d'Israel necessita. Fa molts anys que escrivim la nostra història marcada per un segell d'esclat. I a tots està colpint-nos la inquietud de veure la d'acord, vibrant-la. Jo sento dintre meu l'esgarripança d'un gran impuls que em fa venir amb el temps. I amb força m'hi empenya. És l'esperança de veure què és un fet. El somni vell del poble d'Israel. Igual que a mi. Felip m'havia dit, Nataneel, he vist com Natzaret, qui és el Messies, que espera fa tants anys per Israel. Ja mai de Natzaret no em pot sortir quelcom que sigui bo. No, no pot ser. Felip t'ha insistit. Vine, veuràs, que em vaig decidir veure Jesús. Amb esguard tots en fita i em veu que em va deixar del món confús. Mireu el veritable israelita. Digue'm la meu humil, clara i sincera. Com és que em coneixeu, jo em vaig dir. T'he vist molt temps ençà, abans de venir, de sota el verd allà amb la figuera. No sé què em succeï en aquell moment, que el cor te feu salt i a dintre meu frustar una llum del cel. Sí, certament, vos sou nostre Messies, fill de Déu. Idèntic és el crit misteriós que sento jo. I a ment, força estranya d'un vulguis o no vulguis perdós, que trenca del meu cor de l'entranya. Fa esclau i m'obliga a dir que sí, encara que el meu cor retut no pot. Camino vora d'ell, que puc estar. I vos, Judes, d'on sou? De què?